El que diem és que els 300.000 llocs de treball són no només factibles, són possibles. Això sí, no amb solucions d'acomiadar gent com planteja Convergència i Unió, sinó invertint en una nova economia, en una economia verda, en estat del benestar i en ampliació de drets. Això es quantifica amb 300.000 nous llocs de treball a partir de diferents estudis, d'experiències europees i de les polítiques públiques que es necessiten. I això podria representar que ens situéssim en 10 punts menys d'atur i en un escenari d'atur del 7 o el 8%. Això sí, si el que fem és una política d'ampliació de drets i no de retallada de drets, com plantegen alguns, i si el que fem és una política, sí, d'estalvi i eficiència i d'impuls de renovables per avançar-nos a la crisi energètica que se'ns ve al damunt. La gent que està aturada, però és el primer problema perquè l'activitat econòmica es recuperi. Amb 600.000 aturats, l'activitat econòmica no es pot recuperar. I nosaltres no som dels que direm que generarem ocupació creant atur. Com diu el senyor Mas, diu, generaré ocupació fent que hi hagi més aturats, fent que l'administració pública sigui més escanyolida i, sí, privatitzant la salut, la seguretat, l'educació. No, nosaltres el que fem és una proposta i una proposta que no és de l'ideologisme dels ultralliberals, sinó és pragmàtica i que el que planteja és, sí, més inversió i més inversió per generar ocupació.